Mercè Munt. Ivan Yerpes. Edgar Tarrés. Hola, què tal? Bon dia. Des de que ell no pot parlar, l'Ivan, ai, l'Edgar. Millor que no. Millor que no. Ja es veurà per què. Molt bé, vens molt ben preparat, Edgar, eh? Sí, a veure, com vàrem dir, doncs avui posem una posada en comú de tots els instruments que hem anat veient, perquè els escoltem doncs, com sonen conjuntament i les sensacions que produeixen i tot plegat. Molt bé, doncs disfrutarem d'un concert, un miniconcert, sí, amb tots aquests instruments amb els que treballes. Acabo de compartir, si estan compartides també, algunes de les fotografies mentre tu estaves assajant els sons amb l'Ivan. Molt bé, doncs. Ho tens tot a punt? Tot a punt. Doncs vinga, t'escoltem, Edgar. Animem a tothom a tancar els ulls i a relaxar-se una estoneta. Ivan controla el temps, eh? Sí, ostres, és veritat. Que li van tancar els ulls i se'ns adorm i arriben les notícies i se'ns passen per alt, eh? Som-hi. Gràcies, Edgar. Thank you.
Mercè. Déu meu. És una llàstima que estiguem aquí compartint aquest miniconcert, havent d'estar pendent del temps, Edgar. Bueno, és normal, però de fet clar. Sempre. A veure, encara que durés una hora, bueno, també... Sí, arribaria el moment que també s'ha d'acabar. I hem de tenir en compte que això és la ràdio, que no tothom en aquests moments pot estar en uns moments d'aturada per compartir... aquest miniconcert, que sí que recordem als nostres oients que el poden recuperar a la nit, que se'l poden descarregar del podcast de la ràdio i llavors tant. Que triïn el seu moment, no? Sobretot, jo penso que és important. Ja miraré també de fer el que és el moment just al concert, penjar-lo i que sigui
Que estigui a l'abast de tothom, no? Estigui a l'abast i que la gent doncs el posi com vulgui. Ai, m'ha encantat, eh? A mi se m'ha fet curt per això, perquè evidentment estem a la ràdio. T'hem vist que sí que estava super, super relaxada. Home, intentava. Home, intentava gaudir d'aquest moment. Si més no, els primers minuts, no? Ja tocava, no? Que sempre va estant de cul i de tot arreu. Doncs bueno, doncs avui sí. Molts ens hauríem de permetre aquests moments de tranquil·litat, de pau, de connectar amb aquests sons que no sabem apreciar perquè no ens aturem simplement per això, no? Que de fet per això tractem també aquesta secció de manera setmanal els dilluns amb tu, Edgar. Donar-te les gràcies per haver vingut amb tots aquests instruments que ara t'hauràs de tornar a emportar, li van tan bé. Per tot aquest muntatge tècnic i de micros que valia la pena, que és digne de veure també, eh? I que se'ns acaba el temps, que marxem cap a la una. Gràcies, Edgar Tarrés, fins la setmana que ve. Bon dia, bon dilluns. Bon dia i bona setmana. Adéu-siau.